Bé, molt bon dia, benvinguts tots a la presentació de la 12a edició de l'Oncotrail 2025. En primer lloc voldria agrair a les autoritats que ens acompanyen. Per un costat, en primer lloc, tenim aquí la Paqui Badosa, la presidenta de la Fundació Oncolliga, després la Laura Millan, l'alcaldessa de Palafrugell, i després també la Mònica Alcalà, de la Diputació de Girona. Però també voldria agrair molt a la policia municipal que ens acompanya, els tenim per aquí sentats. Bé, venen per mirar si fem alguna cosa dolenta. Bé, i a part d'això també els regidors que també ens acompanyen i altres autoritats. Moltes gràcies també a l'Institut Baix Empordà, perquè gràcies a ells després al final tindrem un pica-pica que ens l'han fet amb molta il·lusió. I també, evidentment, al Museu del Suro, perquè ens cedeix aquest local que sense ell no podríem fer la presentació aquí. I aleshores és un lloc molt maco, molt emblemàtic de Palafrugell, que val la pena gaudir d'ell. Bé, no m'enrotllo més, sinó que anem a passar ja a la presentació i benvingut a tota la gent que ens acompanya, que veig que aquí n'hi ha molts, i voluntaris que tenim d'Oncotrail, que sense ells, i la delegació de Palafrugell, que és un puntal molt important per Oncotrail. Sí, ja ho sé. Bé, començarem passant el vídeo de l'any passat, de com va anar. Més m'he tornat a emocionar, per tant, poca cosa més puc dir que fer un agraïment immens a tota aquesta gent que cada una de les seves passes serviran per fer una activitat solidària, per fer una aportació a cada un dels hospitals o la gent que ens ho demana. Per tant, què més, no? Des d'Oncolliga, només agraïment. Un repte personal, mai havia corregut tant i preparant-me tan bé. És una experiència increïble. Tothom que pugui, que tingui l'oportunitat, que vingui, que no s'ho pensi, l'ambient és increïble, l'organització fantàstica, de veritat, aprofiteu, una bona causa. Aquest és el 8è any que fem l'Onco, estem supercontents, ens diguem més ganes que cames, som de quart i també la fem un company, l'Albert, que ja està allà dalt. Va, visca l'Onco! Visca l'Onco! És un huracà d'energia el que em doneu a mi i a tots els pacients, els que hi som, els que han marxat. Lluitem contra això, radiquem-ho i per 100 quilòmetres i per molts anys de vida. Gràcies. Som a la zona del poliesportiu de Pals, on hi ha un altre d'aquests punts de control i d'avituallament de l'Oncotrail 2024 i vaja, estem feliços i contents d'anar-nos movent per tota la comarca per explicar tot això que passa a través de Ràdio Palafrugell, de Ràdio Capital i per tota la demarcació de Girona. D'aquests 307 participants que corren aquesta cursa ja han passat la vora de la 50ena, han passat per aquest punt.
és un moment molt important per mi perquè estem tots junts, és un grup maco, ens agrada tota aquesta festa, tota aquesta diversió, com disfrutem tots, i veus gent com disfruten i nosaltres també ens agrada molt, és el tercer any que ho fem i la veritat és que el millor d'això és que disfrutem, som feliços i és un moment especial. Som l'equip Els Amics de l'Aina, és la quarta edició que correm a l'Oncotrail. El motiu d'haver corregut en aquest Oncotrail és perquè la meva filla, l'Aina, va tenir càncer. Jo la veritat és que no m'hagués imaginat mai fer una cosa així, però bueno, o sigui, la causa s'ho val, a més som un equip supermaco, hem anat canviant de gent, però sempre ens hem avingut molt i l'any que ve, si podem, repetirem i tots els anys que facin falta per poder apostar per aquesta causa que a tanta gent li fa falta. Esteu arribant al coll de Sant Vicenç, és l'avituallament de l'AP excursionista Palafrugell. Aquesta és la 11a edició de l'Oncotrail i realment estem molt i molt contents i satisfets perquè hem aconseguit dues coses. Primera, que és la més important, recaudar molts i molts diners, que estem en els sobres 390.000 euros, el qual és molt important. Podrem continuar fent moltes i moltes accions i la Fundació Oncolliga per anar tirant endavant. No és una cursa com una altra, sinó que és una cursa solidària, en la qual tothom hi participa amb molta il·lusió i amb ganes de participar. Bé, jo no em vull enrotllar gaire més perquè és molt important i no em vull oblidar dels voluntaris. Els voluntaris, gràcies a ells, més de 600 voluntaris, podem tirar això endavant. Diu, els participants importants, sí que són importants els participants, però també els voluntaris. Sense participants i sense voluntaris no farien res. Aleshores, moltes gràcies a tots. Bé, ara ja podem començar a veure, fer una miqueta de valoració de com va anar realment aquí hem vist el vídeo. I és un vídeo que cada vegada que el veig me tinc que girar perquè m'emociono, perquè, bueno, en fi, és com aquell que té un fill que li va naixent i que va veient com creix. Molt bé, aleshores irem fent una miqueta de valoració de com va anar i sobretot el que és important veure totes les donacions que hem fet i els diners que s'han recaptat allà on han anat a parar, que per això és la finalitat de l'Oncotrail. L'Oncotrail no és una cursa normal i corrent que la gent participa i nosaltres no som una entitat en la qual intentem fer guanyar diners per l'entitat, sinó que intentem guanyar diners per oferir-ho al malalt de càncer. Com ha evolucionat una miqueta? Quan vam començar el primer any, ara fa 12 anys que fèiem una presentació, bé, vam ser 45 equips i de 45 equips hem passat als 307 equips que vam ser l'edició passada. D'una recaudació inicial de 57.000 euros hem passat a una de 396.000. Dic, ha hagut una evolució molt i molt gran. Aquí ho tenim, l'evolució que hem anat tinguent durant els anys i l'important és veure la xifra final, aquests 2.761.000 euros que hem recaudat durant aquestes 11 edicions. Esperem que aquesta, al ser la 12a, puguem dir l'any que ve que hem passat ja dels 3 milions. 3 milions, que és una quantitat que podem fer molts i molts serveis. Equips. Els equips també hem anat evolucionant. Hem anat evolucionant al principi des dels 45 equips, que fins i tot ens plantejàvem si el fèiem o no el fèiem, si tiràvem endavant o no, però i ara ja a la que no hem fet encara l'edició i ens estem planificant i plantejant com ho farem a la propera, el qual vol dir que ja donem per fet que hi haurà una següent edició.
Els donatius, ja n'he parlat abans, els donatius és a dir, fem un creixement superbestial. Hem crescut des del primer any un 586%, que és bestial, no? És a dir, aquí pensem en això. És a dir, l'altre dia que ens va vindre a veure, perdoneu que m'enrotllo una miqueta, ens va vindre a veure en Pere Aragonès a la Fundació, li van poder dir amb molt d'orgull que en aquests 11 anys hem recaudat prop d'aquests 3 milions d'euros. És a dir, que em sembla que s'han de tindre una miqueta en consideració a el que és la prova, que és molt important. Però, ja ho he dit abans també, i ho deia en el vídeo, els voluntaris, sense els voluntaris, evidentment, no podríem fer absolutament res de res. Gent que comencen, molts d'ells ja el dimarts, per no dir el dilluns de la setmana, preparant bosses, les bosses dels corredors, que és molt important, per això tenim els de Palafrugell, que, pobrets, els martiritzem de mala manera, però els diem, nois, toca fer bosses, i tots a fer bosses. Però després també els de pals que també tenim per aquí, que ens ajuden, tots els voluntaris, aquests més de 600 voluntaris que tenim, que durant tot el dia, aquest dia i mig, quasi que dura la prova, els tenim al peu del canó i que no se'n cansen. I a més, el maco és que els participants quan venen diuen gràcies als voluntaris perquè cada avituallament és com una festa i realment ho fan així. On van els donatius? Que això és per lo que estem fent l'Oncotrail. L'Oncotrail no el fem per guanyar diners nosaltres, sinó fem que va néixer amb l'idea de poder servir en els hospitals el que feien falta. Van començar amb unes butaques i hem anat evolucionant en diferents coses. El total va, un 70% va destinat als hospitals, necessitats que hi ha, i també investigació, i un 30% va per les finalitats, continuïtat dels serveis que dona la Fundació Oncolliga. Com hem repartit aquests diners aquest any? En els hospitals hi han anat 213.000 euros. Per investigació és un projecte que es fa en 2 anys, és a dir, aquest any s'hi han de destinar 45.000 i el proper any hi van 45 més. Després, la Fundació Oncolliga té molts serveis que els té fets per diferents llocs de la província i ens hem d'anar desplaçant o s'han d'anar desplaçant els professionals en vehicles. Fa uns, no sé quants anys deu fer uns 8 anys o alguna cosa així, van comprar una furgoneta i aquesta furgoneta porta molts quilòmetres i al final ha dit prou. A mi no compteu més perquè ja no puc, no? Aleshores, gràcies a Oncotrail podem adquirir una nova furgoneta i podem destinar-hi uns diners per la furgoneta aquesta, per poder continuar els serveis i poder anar als diferents pobles. I després, també, per la continuïtat dels serveis a l'Oncolliga, tenim aquests 119.000 euros. Aquí veiem, no cal pas entrar en detall del que hem fet a cada lloc, perquè demà encara estaria enronant aquí, però en l'Hospital Trueta, que és un de referència, hi hem destinat uns 50.000 euros, a l'ICO també 43.000, a l'IES Baix Empordà, el Santa Caterina 20.000, després també a l'Hospital de Blanes 9.000 euros, l'Hospital de Figueres, el Salut Empordà 11.000, l'Hospital d'Olot 13 cap a 14, el de Capdavant els 6.000 i el CIBE d'aquí a Palamós 43.000 i el Salus Infermorums 15.000. I com veiem no ens deixem a cap hospital de la província de Girona en els quals els malalts de càncer hi poden anar-hi. I tots, més o menys, les necessitats ho destinem. I per explicar-vos una miqueta com funciona, és a dir, nosaltres enviem una carta, que diguem la carta als Reis, que els hospitals ens diguin quines necessitats tenen. Un cop tenim aquestes necessitats, tenim un equip tècnic de la Fundació i juntament l'equip tècnic com una part d'integrants d'organització d'Oncotrail es decideix allà on van els diners aquests. És a dir, no es dona tot el que demanen, perquè si no ens farien falta molt més diners, ojalà ho poguéssim fer. Però bé, ho fem així i estem contents del moment com va. A investigació, ja hem dit que, me l'he deixat abans, que hem donat 45.000 euros, que aquí van presentar diferents projectes des de l'ICO i ens vam decidir per avaluant creient el que era millor i vam creure que era millor fer un diagnòstic precoç del càncer de pàncreas, que és un càncer molt agressiu i aleshores vam considerar que destinar-hi en aquest camp era molt important. Aleshores hi van destinar 45.000 un i 45.000 l'altre, total 90.000.
Bé, aquí expliquen com va tot, que si jo fos metge us ho explicaria molt de detall, però com que no som metge no entendria res, ja m'ha costat entendre-ho, aleshores si era una cosa que em costa entendre la tinc que explicar, malament ho tinc. I el cotxe, aquest es fa il·lusió perquè direm un cotxe nou, rotulat amb Oncotrail, serà nou, no ens deixarà per al camí, que realment ara ens fa por, no? Cada vegada que es agafa fa por. Jo quan el agafo jo per l'Oncotrail m'ho diu Lluís, vés en compte, quan baixis a Fitó, aquest any hi vaig pujar-hi, diuen vés, vigila els camins que els amortiguadors duren el que duren, però jo els hi faig cas, aquell que sigui. I després els 119.000 euros aquests per donar continuïtat als serveis d'Oncolliga. If we hold tight, we can chase the Mississippi through the night, hundreds of miles away. The water is warm, let's dip our toes right in and be reborn. I don't know why we'd wait. Grab some glasses and the atlas, we can prove we're smarter than a phone. Let's go where there's no reception, see if we can make it on our own. Breathe deep in your chest. If we hold tight, we can chase the Mississippi through the night, hundreds of miles away. The water is warm, let's dip our toes right in and be reborn. I don't know why. Let's go where the river's taking us. Over fields and through the country, letting go of everything but us. If we hold tight, we can chase the Mississippi through the night, hundreds of miles away. The water is warm, let's dip our toes right in and be reborn. I don't know why we'd wait. Hold tight, let's chase the Mississippi through the night, hundreds of miles away. The water's warm, let's dip our toes right in and be reborn. I don't know why we'd wait. Bé, ara donaria la paraula a la Paqui Badosa, que ens explicarà una miqueta tot aquest vídeo que hem vist ara, explicarà una miqueta les diferents coses que fa la Fundació. Això, ara sí. Bé, jo tardaré res perquè penso que aquest vídeo ho diu tot, està molt ben explicat, estic convençuda que tots i totes, fins i tot una vegada més, haureu pensat, uala, quantes coses que fan aquesta gent, perquè és veritat, els fem i n'estem molt orgullosos. Per tant, aquest acompanyament pel qual és el nostre objectiu i pel qual va néixer la Fundació Oncolliga, que és això, està sempre al costat amb tots aquests serveis, tant el pacient oncològic com la família. Per tant, no cal que us expliqui tots aquests serveis, però sí que és important aquest 30%, diguem-ne, que ens quedem de l'Oncotrail per poder continuar amb aquests serveis. Però també crec que val la pena posar en valor l'esforç que fa Oncotrail i l'Oncolliga de poder cedir tot aquest material, tant investigació com als hospitals, diguem-ne, perquè per poder fer tots aquests serveis necessiten molts professionals i tots sabem que això té un cost importantíssim. Per tant, són molt importants aquests diners, realment moltíssim, però penseu que és 2 mesos i poc el que nodreix, diguem-ne. Vull dir que ho dic per posar en valor l'esforç també que fa la pròpia Oncolliga i l'Oncotrail per cedir també tots aquests diners a la resta d'hospitals. Però estem super mega contents i per tant no dic res més, Lluís, perquè crec que ha quedat molt clar tots aquests serveis i que haurem quedat una vegada més sorpresos i orgullosos de tot el que fa la Fundació Oncolliga. Bé, gràcies Paqui per explicar-nos una miqueta tot això, no?
Bé, aleshores, ja hem fet la 11a edició, la del 2024, i ara ja passem realment a presentar com irà l'edició del 2025, la 12a edició. La 12a edició, aquí vull fer un petit aclariment perquè es van interpretar coses malament. L'any passat, com vàrem fer quan hi va haver-hi el sorteig, hi va haver-hi l'adjudicació de places i tot això, va sortir el rumor de que a vegades potser mica posat per nosaltres, perquè en aquells moments estàvem dolguts perquè havien quedat molts equips a fora, aleshores ens sabia greu que tanta gent quedés fora. Aleshores vàrem intentar d'agafar-los a tots els equips que entressin. En total, si haguessin entrat tots, aquest any ho estaríem parlant d'uns 450 equips cap a 500. Ho vàrem estar valorant una miqueta amb seguretat, amb el que era un tema d'ambulàncies, protecció civil, policia municipal i en quant a organització, i vàrem veure que realment era impossible agafar tanta gent, perquè ens hi faríem mal. Però van dir, bueno, no els podem agafar tots, aleshores, perquè deia, inclús havia sortit i deia, per què no feu 2 sortides, però era inviable. És a dir, vam passar-nos cap a 3 dies, amb moltes hores, analitzant, preparant-ho, mirant-ho com ho podíem fer, canviant recorreguts, canviant llocs d'avituallament, però tot ho veiem inviable. És a dir, era anant-se a fer mal, i si fins ara hem lograt que l'Oncotrail sigui una cursa que a la gent li agrada vindre, haguéssim aconseguit tot el contrari. Els avituallaments, la gent no hagués pogut acollir tanta gent, hauria sigut un esforç tremendo per ells, organitzativament, és que era inviable de tots costats. Aleshores van dir, doncs molt bé, ja que no podem, augmentem una miqueta. En vez d'anar a 300 equips, com dèiem l'any passat, passem als 330 places, que aquest any ho fem. La modalitat sempre és la mateixa, és a dir, són els equips que estan formats entre 6 i 8 persones, que sempre hi pot haver-hi un acompanyant més que seria el xòfer. Aleshores els equips van entre 6 i 9 persones. El preu d'inscripció és de 75 euros, aquí inclou l'assegurança per als 2 dies. Home, heu augmentat, a veure, no ho sé, jo de tant en tant vaig al supermercat, no? I quan vaig al supermercat i empleno tot el carro, abans emplenava el carro amb, no sé, amb 100 euros, per dir alguna cosa, no? Ara quan hi vaig compro el mateix i no pago els 100 euros, en pago bastants més. I tots que aneu al mercat i aneu al súper ho sabeu, no? Llavors, clar, nosaltres estàvem ja amb unes quotes que sembla que el portàvem arrossegant-la 4 anys. Aleshores, clar, arriba un punt en què dius és inviable, insostenible poder-ho fer. I el que no podem fer és dels donatius que rebem, tindre que activar dels donatius per poder pagar la cursa en si. L'objectiu és pagar la cursa amb el diner de la inscripció. I he parlat dels donatius, continuem amb el mateix, és a dir, un mínim de 100 euros, ojalà fossin 100, un mínim de 1.000 euros. Aleshores, si veiem una cosa molt maca, és que l'any passat 307 equips, recaudat 390.000 euros cap a 400, el qual vol dir que els equips no fan 100, no fan 1.000, sinó que fan molt més de 1.000. Com irà el procés d'inscripció d'aquest any? Aleshores, tenim aquí escrit, però ho explicaré una miqueta. És a dir, del 20 al 31, és a dir, de dilluns, si no m'equivoco que és dia 20, fins al 31 de gener, 11 dies, per poder fer una preinscripció, mínim de 6 participants. El 5 de febrer es farà un sorteig davant de notari, a la qual hi podreu assistir-hi tots els que vulgueu, tots els que podran vindre a la Fundació, per veure realment que no es fan trampes. Que l'any passat ens van dir, és que heu fet trampes. Bueno, si fer trampes davant d'un notari és fer trampes, no sé per què serveix el notari. La cosa més legal que tenim aquí a Espanya, que és el notari. Bé, aleshores es tindrà que fer la preinscripció i després hi haurà del 6 al 14, aquests que hagin tingut la sort de sortir, disposaran d'aquests dies, del 6 al 14, per acabar de fer el pagament i acabar d'inscriure tots els components. Com en edicions anteriors donàvem un plaç fins a, em sembla que era a finals d'agost per completar l'equip, aquest any no diguem no. Ja ara, a partir d'ara, a la que fem la inscripció, hem de fer la inscripció de tots els components. És fàcil això, no? Ja ho sabem, quan serem. Bé, i ara... Xiu, t'ho deixo per tu. En Xiu que ens explicarà una miqueta del recorregut, per allà on tirem i deixarem d'anar. Em sembla que no li costarà gaire aquest any. Tot teu, Xiu. Bones, bon dia. Després del vídeo queda claríssim per on passem, l'entorn pel que ens moguem, que és una passada.
i farem un petit resum. No canvia absolutament res de l'any passat, per tant, parlem dels 10 trams, dels 100 quilòmetres, dels 4.000 de desnivell aproximadament. El primer anem de Palafrugell a Castell i és un tram per començar, per escalfar. Ben planer, exacte. Un cop som a Castell ens anem cap a Llafranc i aquest tall ja comença a ser el tall de la costa, que són les imatges aquelles que heu vist que les onades arribaven a la gent, que aquest any ens va regalar una mica de mala mar, però a nivell visual és molt xulo. A nivell dels que corrien i es mullaven potser no tant, però molt xulo. De Llafranc ens anem fins a Platja Fonda, continuem per la costa, pugem al far i després anem anant cap a Begur. Un cop som a Platja Fonda ens anem cap a la platja del Racó. Aquest és el tall, és un tall on veiem el mar a sota nostra, diguem, és un tall amb unes vistes espectaculars, es veuen les medes, és una passada, és molt maco, molt tècnic, molt dur, la gent es cansa bastant en aquest tros. De la platja del Racó anem a Pals, aquí ja deixem la costa i ens endinsem cap al Carmany, per les sorreres i les pinedes aquelles de Carmany, i arribem al dinar o al sopar, depèn de per aquí, a Pals, a l'àpat principal. Un cop som a Pals anem cap a Cau dels Pins, que és un trosset de l'Empordanet, planers, poblets petits. És un tros xulo, molt curt, de 7 quilòmetres. És una transició per arribar a Gavarres. Des de Cau dels Pins anem a Sant Pol, ja aquí comencem a anar per Gavarres, anem per la part baixa de Gavarres primer. També són talls així com corriols molt macos, corrible, bastant planer aquest tall. De Sant Pol al Coll d'en Vicenç, això ja són Gavarres pures, és la part alta nostra de Gavarres, passem per l'ermita de Fitó on hi havia hagut l'antic avituallament i arribeu a l'avituallament de l'agrupació, on hi havia en Pitu xerrant. D'aquí tornem a baixar, anem cap a Vall-llobrega, una altra vegada, una baixada, la de Puigcargol, que és molt... no sabria com dir-ho. Per ser l'última baixada és molt llarga i molt dura, però tot i ser baixada. I de Vall-llobrega tornem cap aquí, torna a ser un tall molt curt de 7 quilòmetres i ja arribem a Palafrugell. En la línia del que diu en Lluís, posar en valor el que suposa una cursa d'aquesta entitat, amb marcar els 100 quilòmetres, que és una feinada, que dins d'aquests 600 voluntaris en tenim una centena quasi que estan pendents de l'itinerari durant la setmana abans i durant l'any es van mirant que els camins estiguin bé. I res, això, agrair a la feina de tots els voluntaris, gent de l'agrupació i del Club Atlètic, tota la feina que fem conjuntament amb Oncolliga i ja està. Qualsevol cosa, si voleu preguntar, després estarem disponibles. Bé, aleshores ara agrairia, sisplau, Laia Casamitjana. Sí, ho dic bé? No. Ui, el meu cap. Sí, ja ho he dit bé, Laia Casamitjana, ja he dit bé el nom. Aleshores, que ara és participant a l'Oncotrail durant el 2014 i que ens vol explicar una miqueta la seva experiència que ha tingut i quines motivacions li han portat a participar-hi. Allò tot teu. Bé, molt bon dia a tothom. Soc la Laia i estic molt agraïda a tota la família de l'Oncolliga per haver pensat en mi per compartir el meu testimoni en aquesta presentació de l'Oncotrail 2025.
Em fa moltíssima il·lusió ser avui aquí per explicar-vos la meva experiència en l'Oncotrail i que conegueu la història del meu marit, l'Ismael, que malauradament va morir amb 38 anys a causa d'una leucèmia, ara fa 1 any i 8 mesos. L'Ismael, entre moltes altres coses, era molt familiar i bon amic, esverat i divertit, sincer i observador, valent i lluitador, viatger i aventurer, caminant i corredor i, per sobre de tot, molt feliç. I el punt d'unió dins la seva família i les seves 2 colles. Un crac. La pandèmia el 2020 va ser un punt d'inflexió en el tema de l'esport, ja que com que era una de les poques coses que podíem fer, vam començar a caminar. Primer pel poble i després ampliant el perímetre amb rutes i nous reptes. El nostre objectiu va ser preparar-nos per fer l'últim tram del Camino de Santiago i així ho vam fer. I llavors l'Ismael es va anar animant i va començar a córrer i durant els anys 2021 i 2022 va participar en diverses curses de 5 i 10 quilòmetres. Durant aquells anys també vam participar en les diverses caminades solidàries organitzades per l'Oncolliga, la Run for Cancer, la Marxa del Xuxu, Córrer per les Mames. L'Ismael era una persona molt conscienciada en l'ajuda als malalts de càncer i altres projectes solidaris i realment mai ens haguéssim imaginat que un dia seríem nosaltres els beneficiaris d'aquesta ajuda. Tornant al tema de l'esport, trobant-se en el millor moment de la seva vida en aquest i en molts altres aspectes, a principis de 2022 l'Ismael va proposar als seus companys i companyes de feina de participar en l'Oncotrail d'aquell any, ja que feia molt poc temps que una companya seva havia mort a causa d'un càncer. I va ser així com van formar l'equip Too Much, amb membres de l'empresa Costa Brava Verd Hotels de Vall-llobrega. Durant la primera meitat d'aquell any, l'Ismael es va encarregar de preparar-ho tot per l'Oncotrail, fer les inscripcions, dissenyar la samarreta, comprar tot el material necessari i amb l'equip van anar fent diversos entrenaments per preparar-se pel gran dia. I mireu quina ironia del destí. El 31 d'agost d'aquell mateix any, l'Ismael ingressava al Trueta i li diagnosticaven una leucèmia. I van ser els seus companys i companyes de feina, juntament amb 2 amics més de la colla, els que van haver de caminar a l'Oncotrail per l'Ismael i la seva companya Isabel. L'Ismael va seguir molt emocionat l'Oncotrail des de l'hospital i ell seguia la seva pròpia cursa per guanyar la malaltia. L'any següent, després de la mort de l'Ismael, vaig ser jo la que em vaig animar a fer l'Oncotrail amb l'equip i seguir caminant per l'Ismael i per tots. És una cosa que mai hauria pensat que podria fer i ho vaig aconseguir. L'amor ho pot tot. I em vaig autosuperar de valent. Va ser una experiència molt emotiva que no oblidaré mai. I com sabeu, l'Oncotrail enganxa. I per tant, l'any passat vaig tornar-hi a participar, amb la incorporació a l'equip d'un molt bon amic, que també va ser un gran repte personal per ell. I així ho tornaré a fer aquest any, i tots els que els meus genolls em permetin. L'Oncotrail és màgia pura, i és molt difícil d'explicar en paraules, s'ha de viure. La connexió que es crea entre totes les persones que hi participem és molt especial. I jo quan veig una persona que porta la jaqueta de l'Oncotrail penso, mira, algú de la família Oncotrail. Estic molt agraïda per tota la tasca que fa l'Oncolliga Girona a través de totes les curses i activitats que organitza i també de tots els serveis que ofereix. Des de la malaltia de l'Ismael, que en soc usuària. Vam gaudir del préstec de material tècnic. Assisteixo encara a les sessions d'atenció psicològica amb l'Anna. Vaig formar part del primer grup de dol, una experiència fantàstica. I vaig gaudir d'unes sessions de Reiki. Estar a l'Oncolliga és com estar a casa. I és una sensació molt gratificant. I vull acabar transmetent-vos un missatge en paraules de l'Ismael, que va marxar dient-nos: gaudiu de la vida, de la millor manera possible, fent allò que més us agrada. Agafeu un somni i convertiu-lo en el vostre estandard. Els diners no són el més important. No oblideu que les desgràcies també existeixen i seguiu sempre endavant, endavant i endavant. Isma, t'estimem.
Moltíssimes gràcies. Bé, davant d'això no sé què dir ni com continuar, no? Aleshores, com que no sabia com continuar i per tirar-me poses de sobre, passo la paraula a la Paqui Badosa, representant i presidenta de la Fundació Oncolliga. Paqui, tot teu. Ufa. Bé, evidentment jo també estic molt emocionada, gràcies Laia per aquestes paraules. Ens coneixem i sabem que ets molt valenta, però això tampoc segur no ha hagut de ser fàcil i per tant t'ho agraïm moltíssim. Bé, estic tocada. Avui és un dia important per Oncolliga perquè ve a representar una activitat com aquesta de l'Oncotrall i per tant gràcies a tots i totes per ser aquí. Jo el que he de fer és sumar-me a tots els agraïments que ja ha fet en Lluís, que han fet en Xiu, per tant crec que no he de tornar a sumar ni tornar a explicar. Vull dir que Oncolliga ha estat ben representada aquest matí i per tant no cal. Jo sí que vull explicar perquè és el que penso i a més després del testimoni de la Laia que penso que Oncolliga és molt més que un repte esportiu, molt més, i això és el que hem de tenir tots i totes molt clar i que per això suposo que any rere any tenim tanta gent contenta a participar-hi, tants voluntaris contents també a participar, a treballar-hi, tota la gent que organitza, perquè és això, hi ha uns equips que la seva motivació és més esportiva, perquè també està bé i també ha d'existir. Hi ha gent que és més que a través de l'Oncotrail fan unes connexions d'equip de persones, uns lligams que potser això també perduraran per sempre, que la Laia també em feia un matís, i després també hi ha reptes personals, n'hi ha moltíssims, la Laia ens n'ha explicat un, però som conscients i som sabedors que n'hi ha d'altres que no. Estic pensant, Laia, i te poso d'exemple, que potser mai t'haguessis plantejat fer una activitat de 100 quilòmetres, possiblement mai de la vida, i en canvi ho vas fer no per aquest tema esport, sinó per altres motivacions potser segurament més boniques i tot, i això és Oncotrail, gent. Oncotrail és això, és un piló de coses boniques que se sumen i que es materialitzen amb aquest recorregut de 100 quilòmetres que tanta gent prepara amb tant d'amor i tant de carinyo i per això surt tan bé. Per tant, jo de veritat que res més, només torno a dir que visca l'Oncotrail, que bonic, i que boniquet això també fa que ens trobem avui tots aquí i la gent que no ha pogut venir però que sabem que ens acompanya i tal. Per tant, agraïments infinits a tothom. Gràcies. Bé, gràcies Paqui. Ara dono la paraula, sisplau, a la Mònica Alcalà, representant de la Diputació de Girona. Bé, Mònica, tot teu. Gràcies. Bon dia a tothom, benvinguts, benvingudes. Gràcies, Laia, per compartir amb nosaltres el teu testimoni i t'ho agraïm de tot cor que hagis tingut la valentia i el valor de poder estar aquí avui amb nosaltres. Bé, per mi em fa molta il·lusió ser un any més en aquesta presentació. L'any passat també vaig poder assistir en el balanç d'aquest 2024, fem avui la presentació del 2025, que com ja és tradicional serà el cap de setmana 4 i 5 d'octubre. M'imagino que per tots els que formeu part de l'organització podem dir que ha superat amb escreix qualsevol expectativa que tinguéssiu el 2013 de com evolucionaria i com creixeria l'Oncotrail fins avui. I per tant això ens fa veure que és un esdeveniment consolidat a la nostra demarcació de Girona i que, evidentment, la suma de totes les aportacions econòmiques que han estat al llarg de tots aquests anys ajuden moltíssim a poder continuar tot el que és la investigació, la inversió en els hospitals, el que ja heu anat explicant i sobretot també que la Fundació Oncolliga Girona pugui continuar portant a terme els seus serveis que ajuden a fer millor la vida de les persones i familiars que malauradament pateixen càncer. Podem dir que l'Oncotrail és un esdeveniment d'un dia, però que és un dia que porta un any de preparació, tant per el que és per l'organització com per tots els equips que en formaran part a l'edició, i que tot comença posant les dades del dia del sorteig i a partir d'aquí és un any que la societat es mobilitza per organitzar actes
actes que serveixen per recaptar aquests diners, actes que participem els propis corredors en aquestes curses i a les diferents coses que es fan per poder contribuir en aquestes aportacions econòmiques que són tan importants. Per tant, podríem dir que el dia de l'Oncotrail és una festa, és el dia de la celebració de tots plegats, de tota aquesta feina que es va fent durant tot l'any i que l'objectiu no és arribar al primer ni molt menys, sinó és poder arribar a la màxima donació econòmica possible entre tots i totes. Per tant, l'Oncotrail és un acte de 100 quilòmetres, de solidaritat, que l'objectiu principal i fonamental és que la societat es mobilitzi per poder fer aquesta donació econòmica que després ens és de gran ajut. Llavors, aquí és una mostra consolidada no només de gent de Palafrugell, sinó també de gent d'arreu de la demarcació que ve aquí en el nostre municipi el cap de setmana de l'Oncotrail. Sumo jo també a tots els agraïments i felicitacions de totes les persones que feu possible aquest esdeveniment. A l'agrupació excursionista de Palafrugell, al Club Atlètic de Palafrugell, a la Fundació Oncolliga i, com no, a tots els voluntaris. Acollir a tantes persones que corren durant tantes hores i que, a més hi ha tot el sistema logístic del conductor, del canvi de membres de l'equip, és d'una logística d'alta complexitat i sense els voluntaris això no seria possible. Per tant, em sumo a totes les felicitacions i agraïments que ja se'ls hi han fet. Com sabeu, la Diputació de Girona, a través de DipSalut, contribueix cada any en l'Oncotrail aportant-hi equips de treballadors i treballadores de la casa i també acompanya amb suport tècnic i econòmic a la Fundació Oncolliga de Girona per poder desenvolupar els seus projectes. Només em queda dir que segur que aquest 2025 serà un èxit, que superarem aquesta xifra que us heu proposat dels 3 milions sumats en tots els anys i que per molts més duri l'Oncotrail. Gràcies. Bé, per tancar aquest acte, en primer lloc, gràcies Mònica per les teves paraules, i bé, per al tancament de l'acte, l'alcaldessa d'aquí de Palafrugell, la Laura Millan, no sé, ens vol dir alguna coseta. Laura, tot teu. La Mònica em parlava en primera persona perquè l'any passat hi va córrer i li deia, hi tornaràs? Sí, però sense córrer o caminar, però donant-hi suport, perquè un cop, ho deien, un cop t'ha enganxat l'Oncotrail ja no hi ha manera de sortir-ne. Per Palafrugell jo penso que és un orgull ser seu o casa de l'Oncotrail, de l'Oncoswim i de l'Onco el que vulgueu, perquè amb vosaltres hi serem i us donarem costat sempre. Ara en parlàvem, les iniciatives que tingueu en aquesta línia, doncs podeu comptar amb tot el suport de l'Ajuntament i de totes les àrees perquè us hi farem costat i evidentment de tot el poble. És un orgull, de veritat, poder ser seu d'aquestes iniciatives, perquè això no és només esport, ho hem anat dient, és un gest increïble de solidaritat que fem tots plegats. Palafrugell, però, sí que és un municipi esportiu, està ple de clubs esportius i que participen, a més, activament, tant amb corredors com amb voluntaris, com amb la pròpia organització, com fa el Club Atlètic i l'agrupació excursionista. I, per tant, això jo crec que també hi dona aquesta identitat particular. Jo penso que el que fa Oncotrail, el que fa que ens movem és la gent que en formeu part de la Fundació Oncolliga. Per tant, agrair-vos la feina no només del dia de la cursa, sinó la que feu durant tot l'any per l'organització d'aquest esdeveniment, que evidentment és una feinada increïble, però també per tota aquesta feineta que arriba directament a les famílies, que no en som conscients que passa, però segur que tots tenim un familiar, un amic o algun moment donat no ens esperem, com explicava la Laia, i et toca en primera persona i que hi hagi entitats que estigueu treballant en aquesta línia
a nivell personal i que hi poseu voluntaris i moltes hores, doncs és d'agrair perquè els serveis públics arriben fins on arriben, no? I és trist que els hospitals hagin de fer una carta als Reis en una entitat sense ànim de lucre i que siguin els que hem d'acabar responent, no? Per tant, agrair-vos aquesta tasca, tant de bo un dia això no passi i la sanitat i la investigació tinguin tots els recursos que es mereixen tenir perquè és importantíssim. Això que esperava, que algun dia no haguem de dependre de les donacions, però mentrestant fantàstic que hi sigueu i que any a any us supereu i que l'any que ve segur que arribem als 400.000 de recaudació i aquesta xifra total dels 3 milions. Jo crec que és possible i que ho aconseguireu només amb l'empenta que teniu i les ganes que hi poseu i aquestes miques d'equips més jo crec que hi aconseguirem arribar i això és increïble, que un grup de persones amb les infraestructures que teniu, que aconseguiu moure tanta gent i moure aquest capital i posar-lo directament al servei de la investigació i de les famílies i dels malalts de càncer perquè puguin tenir la vida més digna durant aquest temps complicat. Jo us volia agrair el motiu que heu triat aquest any la investigació pel càncer de pàncreas. A mi em toca directament, tinc un molt bon amic que ho està patint. No sé si allí serà temps perquè, com comentàveu, és un dels càncers més agressius que hi ha. Però bé, si no arriba per ell, que arribi pels que hi van a darrere perquè ataca cada vegada persones més joves i per tant és imprescindible que seguim en aquesta línia treballant. A mi m'ha emocionat, és que jo soc molt bleda i totes aquestes històries em posen, i no sé com ho has fet tu, com has sigut capaç de parlar després de la Laia, perquè la història de l'Ismael o d'altres que sortien aquí en el vídeo i els motius que fan moure la gent a fer cada un d'aquests quilòmetres i a tirar-los endavant, segur que són tots molt diferents, alguns són esportius però molts són aquests i aquesta energia que et donen des d'allà on siguin per anar seguint i fent aquests 100 quilòmetres per ells. Per mi és emocionant i per mi va ser emocionant aquest any poder estar acompanyant a la Fundació Oncolliga, en Lluís i a tota l'organització en el moment de la sortida, veure l'alegria, l'entusiasme que respirava a la plaça, per mi va ser molt i molt emocionant i escoltaves les històries com la de la Laia i l'Ismael, però n'escoltaves moltes altres i ho fem per, jo penso que és preciós i quan arriben, veus molts, quan arriben a la línia de meta allà al pavelló, que assenyalen amunt i penses estaven corrigent per algú i per tant això és preciós. Em sumo als agraïments que hem anat fent tots a la Fundació Oncolliga, al Club Atlètic, a l'agrupació excursionista per ser els que esteu a primera línia, però també als 600 voluntaris anònims, tots ells, però que fan possible que l'Oncolliga hi sigui, a tots els participants, a tots els patrocinadors que acompanyeu els equips i que al final tenim aquests donatius tan importants. Moltes gràcies a tots vosaltres, també a totes les àrees de l'Ajuntament, a tot el personal que hi participa per fer-ho possible, perquè és una moguda increïble, però que jo crec que ens omple a tots, que aquell dia no ens fa mandra treballar, us miro a vosaltres, i no ens fa mandra ser-hi, perquè és molt bonic i és una celebració, em sembla que ho deies tu, Mònica, és una festa, és la festa de l'Oncolliga. Per tant, el 4 i 5 d'octubre hi serem un altre any més, comptareu amb nosaltres, comptareu amb l'Ajuntament de Palafrugell, amb tots els recursos que hi puguem posar-hi, allà hi serem i per tant per molts anys tinguem Oncotrail, Oncoswim, Oncoroad, que serà la nova, ja ens ho desvelaràs, no vull fer spoiler, aquí hi serem caminant i caminant amb vosaltres. Bé, moltes gràcies, Laura, per les teves paraules. Ja veus, realment jo quan us escolto a vosaltres, bé, és emocionant sentir-ho tot, no? I és emocionant sentir a la Laia, però també és molt d'agrair veure el vostre suport, que
que tenim. Sense vosaltres no podríem fer-ho. Bé, aleshores, ara, per acabar, només dues coses. Una, farem una petita fotografia de grup aquí, els que hem intervingut, i també m'agradaria que ens acompanyés la delegació de Palafrugell, que, sisplau, Teresa, te faré pujar una miqueta aquí dalt, una fotografieta, no? És a dir, una fotografia que queda maco, no? Bé, i després, per acabar, ja que ens heu aguantat tot aquest rotllo que hem anat explicant ara, que ha sigut maco o lleig, depèn de cada un, bé, a l'Institut Baix Empordà ens ha ofert un pica-pica que tots en podrem gaudir, no? I fer un petit brindis amb una mica de cava. Bé, aleshores, res més, i esperem l'any que ve tornar-nos a veure per aquí per poder presentar la 13a edició de l'Oncotrail. Moltes gràcies a tots.